Un home de 42 anys s'ha entregat avui matí als Mossos d'Esquadra a Salou. Ha confessat haver matat la seva parella de 29 anys i haver abandonat el cos dins un cotxe a una carretera del municipi. Els agents que han acudit al lloc dels fets han localitzat el cos de la dona amb diverses ferides d'arma blanca. L'home d'origen marroquí ha quedat detengut. La víctima no havia presentat cap denúncia prèviament contra el seu agressor. Hores abans, a Sevilla, al barri del Palmete, una altra dona de 39 anys moria assassinada a mans de la seva exparella que la va esperar al seu domicili, on presumptament la va apunyalar. També va ferir una familiar que es recupera a un hospital de la ciutat. L'home de 53 anys tenia una ordre d'allunyament de la víctima. Va fugir del lloc dels fets, però després es va entregar a una comissaria on ha quedat detengut. Yo lamento que se hayan producido estas víctimas, estar al lado de ellas, pero al mismo tiempo volver a ratificar que queremos luchar contra la violencia de género, tolerancia cero. Durant aquest any, 31 dones han mort assassinades per les seves parelles o exparelles.